Jornada de portes obertes al Centre Educatiu Balàfia a Sant Llorenç. Empresaris hostalers de l'illa i alumnes de formació professional de les especialitats de cuina i restauració han tingut l'oportunitat d'establir contactes professionals. L'activitat permet als empresaris conèixer personal qualificat sense sortir de l'illa. Ja donen els currículums i tenim molts alumnes que d'aquestes jornades han sortit ja amb treball. El Resort Calalenya, per exemple, ja va comptar amb alumnes de Balàfia l'any passat i valora la iniciativa molt positivament. Importante para ellos y necesario para el sector turístico. Creuen que formar els alumnes pitiusos és clau per poder millorar els seus serveis i destacar així com a oferta turística. Estamos viendo mercados que están recuperando, el Mediterráneo Oriental, y bueno, nuestra arma para competir con ellos es el servicio, la calidad. Por precio sabemos que no podemos, pero podemos competir en este aspecto. Tot i això, els responsables del centre educatiu reclamen ampliar les instal·lacions per tal de poder atendre la demanda d'alumnes que és creixent. L'Ajuntament de Sant Joan també li dona el seu suport. Dins la nostra possibilitat recolzarem tota aquella iniciativa que vagi encaminada en ampliar l'oferta educativa dins el món de la formació professional. El darrer curs, tots els alumnes que participaren en aquest tipus de jornades aconseguiren un lloc de feina. El magatzem de Càritas està sota mínims i els aliments no arriben per cobrir les necessitats de tots els que demanen ajuda. Per aquest motiu, l'organització va llançar fa uns dies un SOS per poder seguir en la seva feina de repartiment d'aliments a les diferents seus de l'illa. Des de l'Ajuntament de Sant Joan no han trigat en donar resposta a aquesta crida, organitzant una recollida d'aliments entre els veïns del municipi. Aquests darrers dies han tingut una demanda que ha superat el 40%, estan sense aliments de primera necessitat i amb aquesta campanya volem o ens agradaria que tots els veïns del municipi de Sant Joan hi participin i així poder ajudar les famílies que més ho necessitin. Durant tot l'any, Càritas rep fins a 4 vegades aliments provenents dels excedents europeus del Ministeri d'Agricultura. Des de l'ONG estan esperant l'enviament del Ministeri, però no arribarà fins d'aquí a un mes o potser més. I mentrestant la gent ha de seguir poder menjant. L'Ajuntament de Sant Joan col·labora amb Càritas també amb una aportació anual d'uns 12.000 euros, encara que la petició pública d'ajuda que ha llançat l'ONG ha despertat la solidaritat del consistori amb aquesta recollida excepcional d'aliments que els vecins poden portar al mateix ajuntament. Es necessiten sobretot llet, galletes, arròs, pasta, tomata fregida, tonyina, fruita en conserva, oli, arròs i pasta. La setmana passada, sota la llum de la superlluna de neu que encenia el cel, una desena de persones es va animar a fer la caminada nocturna entre Cala Xarraca i Punta Xarracó. En arribar al final de l'excursió, els excursionistes varen poder gaudir de la vista de la cala il·luminada pel reflex del nostre satèl·lit natural. Va ser un passeig de 8 quilòmetres que va tenir una durada d'unes 3 hores i va estar organitzada, com sempre, per Walk and Talk, amb la col·laboració de l'Ajuntament de Sant Joan. Aquesta caminada nocturna es va fer per gaudir de la primera superlluna d'enguany, el moment en què l'astre vesí està a una distància mínima amb la Terra i ens il·lumina amb una claror excepcional. Això es produeix pel fet que l'òrbita lunar és el·líptica i el seu centre no es correspon amb el centre de la Terra. En aquests casos se la sol apreciar una mica més gran i més brillant del normal. Com a curiositat, per si ho volen saber, la superlluna més a prop d'aquest segle passarà el 6 de desembre de 2052, o sigui que encara falta una miqueta. La nit la portava sempre. A l'agenda de Caixa Setmana hem de recordar que el Carnaval ja és aquí i que la Rua de Sant Joan serà aquest diumenge mateix, el dia 3 de març. En realitat hi haurà festa tot el dia, perquè a partir de les 10 del matí hi haurà un mercadet de productes artesanals acompanyat de molta música. Així a les 12 i mitja hi haurà un concert del grup Golden Soul i a les 2 i mitja arribarà l'actuació musical de Macumbia. A les 4 i mitja començarà el període d'inscripcions a la Rua, a l'Escola de Sant Joan, i una hora més tard començarà l'espectacle, és a dir, a les 5 i mitja, i sortirà des de la mateixa escola. A les 6 de la tarda s'entregaran els premis. La millor carrossa s'emportarà 1.000 euros, la segona 600 i la tercera 400. També hi haurà sucosos premis en metàl·lic per totes les altres categories.